Anem a començar aquesta sessió ordinària de l'últim ple d'aquest any 2018, excusant l'assistència del senyor Lluís Sais i també del senyor Fries i el senyor Camps, que m'ha dit que se reincorporaria, per tant, en principi penso que es reincorporarà. Passaríem al primer punt de l'ordre del dia, que és la lectura i aprovació, si s'escau, de l'esborrany de les actes de les sessions ordinàries i extraordinàries anteriors que varen tenir lloc el passat 27 de novembre. Estan d'acord? Les donem per aprovades, doncs. Donar compte dels decrets corresponents al mes de novembre del 2018. Alguna consideració? No? Passaríem a la ratificació de les resolucions que ho requereixen. En aquest cas és una proposta de la presidència del 13 de desembre d'aprovació de la modificació de clàusules dels convenis aprovats pel ple el 16 d'octubre amb el Departament de Treball, Afers Socials i Famílies de la Generalitat per encàrrec de gestió de diversos serveis. En tot cas, em sembla que com que ho va aprovar el ple hi ha unes petites rectificacions que ens ha fet el Departament de Treball que ens els ha portat en posterioritat a l'aprovació. I per aquesta sessió plenària, senyor secretari, si vol fer esment a les mateixes. Són les que consten a la pàgina 5 de la preacta, que ja especifica allà on diu, ha de dir, que són algunes quantitats que es modifiquen de precisió, i també a la pàgina 6 que es modifica de respecte allà on diu suma, ha de dir, de la Diputació de Girona i el servei on s'ha de prestar. Bueno, són petites correccions de frases, però que en el context del que són els convenis no modifiquen la part substancial. És això. Gràcies. Alguna consideració per part de vostè, senyor Salellas? Sí, moltes gràcies i bon dia a totes i a tots. D'acord amb allò que vam votar en el seu dia, en aquest ple, avui el que farem serà una abstenció. En aquell moment no se'ns va respondre un dels principals punts que han posat sobre la taula, que són les condicions laborals dels treballadors i les treballadores en aquest àmbit, que nosaltres ens han expressat doncs, que són profundament precàries per la realitat i la feina que fan, i per tant sí que és un tema que creiem que queda sobre la taula i que ens agradaria que en algun moment es plantegés una proposta per millorar la qualitat laboral d'aquestes treballadores. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Per tant, votaríem la ratificació. Entenc que no hi ha cap vot en contra, entenc que hi ha una abstenció, que és la del grup de la CUP, i entenc que hi ha els vots a favor de la resta de grups. Senyor secretari. La informació de la presidència seria a Girona els actes de cloenda de la celebració del mil·lenari del monestir de Sant Daniel, a Suïssa la presentació de la destinació de les comarques gironines i de la reunió dels presidents de les diputacions catalanes amb el Comitè Olímpic Internacional, a Brussel·les la inauguració de l'exposició Pompeu Fabra, una llegenda, una llengua completa, a Girona la conferència Model Girona, a Girona el partit de bàsquet Reunir Girona, els actes de la marató de TV3, la investigació de Navida, a Girona la videoconferència Donem veu al molt honorable senyor Carles Puigdemont. Visites al despatx de presidència amb els alcaldes de Sant Joan de les Abadeses, Sant Julià de Ramis, Sant Feliu de Guíxols, Garrigàs, Riudarenes, Sant Feliu de Buixalleu, Castellfollit de la Roca, Santa Cristina d'Aro, Pardines, Brunyola, Cruïlls, Monells i Sant Sadurní de l'Eure, Massanes, i també amb el president del Consell Comarcal de la Selva. Visites territori a Olot, entitats i particulars 10, ple extraordinari de pressupostos del 2019, Junta de Govern, jurat dels Premis Gira de Comunicació, Junta de Portaveus, Consell d'Administració del Patronat, Consell Assessor del Patronat, roda de premsa de presentació de la col·laboració de la Diputació a l'Espai Cràter i entrevista amb els representants de Volcano Group. Passaríem ja als punts de les comissions informatives. El primer seria, i cinquè de l'ordre del dia, el dictamen de la Comissió Informativa de Presidència d'aprovació del model de compte justificatiu de l'aportació econòmica que reben els grups polítics de la Diputació de Girona pel període que correspongui. Senyora Maria Àngels Planes. Moltes gràcies, president. Bé, el ple del juliol del 2015, en l'acord 4, referit a la dotació dels grups polítics, estableix literalment que totes les aportacions hauran de ser justificades reintegrant la Diputació a les quantitats no justificades. Per percebre un nou lliurament per aquest concepte s'haurà d'haver justificat l'anterior i la justificació s'ha d'efectuar en el model definit per la corporació. L'article 69.5 de la llei 39-2015 de procediment administratiu estableix que les administracions públiques
tindran permanentment publicats i actualitzats els models de declaració responsable. I és per aquest motiu que la Diputació de Girona li correspon aprovar un model del compte justificatiu de l'aportació econòmica dels grups polítics d'aquesta Diputació, i el model que s'adjunta en aquesta proposta és el que avui portem a aprovació i que ja serà la justificació de l'any 2018. Moltíssimes gràcies. Moltes gràcies, senyora Maria Àngels Planes. Sí, senyora, alguna paraula? No, senyor Salellas. Sí, moltes gràcies. Nosaltres en aquest punt farem una abstenció perquè en diversos moments d'aquesta legislatura, que ja estem doncs enfilant la recta final, hem expressat que no ens semblava o no estàvem d'acord ni amb el Cartipàs que en el seu moment doncs va aprovar les partides econòmiques que tenien els grups d'aquesta Diputació, que nosaltres consideràvem que eren excessives per l'activitat que de fet creiem que s'ha demostrat que fan els mateixos grups en el seu dia a dia, el nostre, el primer, no és una qüestió només de crítica en els altres, sinó l'activitat dels grups és substancialment menor de la que les partides pressupostàries pensades en el seu moment. Això avui ens porta a fer una abstenció, però també ens hi porta un altre element que hem posat sobre la taula durant aquesta legislatura, que és que la transparència en aquest sentit i en aquestes partides i en les despeses, doncs malgrat complim la llei, no? Com deia ara la senyora Planes, nosaltres creiem que ens queda molt de camí per recórrer en com transmetre aquests diners, com se'ls estan gastant els respectius grups. Creiem que estem fent els mínims, quan podríem fer màxims, quan podríem ser pioners, i que per tant nosaltres avui creiem que això és un simple tràmit, quan el que hauríem d'estar fent és una proposta realment integral que millorés la transparència d'aquesta Diputació. Gràcies. Molt bé, alguna intervenció més respecte a això? Doncs en tot cas dir que cada grup fa, malgrat que aprovem el model, cada grup ha anat presentant les seves justificacions al llarg dels anys de legislatura. Per tant, passaríem a la votació d'aquest punt. Entenc que no hi ha cap vot en contra, abstenció, el senyor Salellas i la resta de grups vots a favor, per tant queda aprovat d'aquesta manera, senyor secretari. Passem al punt 6è, que és el dictamen de la comissió informativa, també de la Comissió de Promoció Econòmica, Administració i Hisenda, que en aquest cas és de Xaloc, de l'acceptació de la delegació acordada per diversos ens de determinats ingressos de dret públic a favor de la Diputació. Té la paraula senyora la vicepresidenta Maria Àngels Planes. Diversos ens de determinats ingressos, en aquest cas és respecte, s'ha acceptat a favor de la Diputació de Girona la gestió, la liquidació, la inspecció i la recaptació de tributs i altres ingressos de dret públic per part de l'Ajuntament de Sant Pere de Pescador. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Alguna consideració? Entenem que s'aprova per unanimitat, doncs. Passaríem a la Comissió de Territori i Sostenibilitat. El primer punt seria l'aprovació inicial de les bases reguladores de les subvencions de la Diputació de Girona per actuacions en matèria forestal i de prevenció d'incendis forestals. Té la paraula el diputat senyor Lluís Costabella. Gràcies, president. Bé, en principi es tracta d'una campanya forestal que enguany presenta modificacions importants, ja que incorpora dues noves línies de subvencions per incidir sobre la prevenció d'incendis i l'ús energètic de biomassa forestal. La campanya consta aquest any de quatre línies: la línia de suport als ajuntaments per la gestió forestal sostenible i per tractaments silvícoles de millora. Aquesta línia no presenta diferències significatives respecte a la base de l'any passat. La segona línia és una línia de suport a les agrupacions de defensa forestal de les comarques gironines. En aquesta línia, a més dels conceptes subvencionables en campanyes anteriors, s'incorpora la possibilitat de finançar l'adquisició d'emissores de la xarxa rescat de la Generalitat i càmeres de videovigilància per detectar columnes de fum. Per altra banda, també s'incrementen lleugerament els imports màxims de subvenció. La tercera línia són els suports als ajuntaments de menys de 1.000 habitants per treballs de manteniment de franges de protecció perimetrals, zones verdes i parcel·lacions interiors municipals en el compliment de la llei 5/2003 del 22 d'abril de mesures de prevenció d'incendis forestals a les urbanitzacions, els nuclis de població, les edificacions i les instal·lacions situats en terrenys forestals. Aquesta línia nova, que es complementa amb el catàleg de serveis de prevenció d'incendis, dona suport als municipis més petits per poder fer els treballs de manteniment de franges perimetrals i obertura
i manteniment en zones verdes en parcel·les interiors municipals i la subvenció màxima depèn del tipus d'actuació. Per treballs de franges perimetrals de prevenció, l'import màxim serà de 5.000 euros per polígon obligat. Per treballs de parcel·les interiors i zones verdes de menys de 5 hectàrees, l'import màxim de subvenció serà de 2.000 euros. Per treballs en parcel·les interiors i zones verdes de 5 a 10 hectàrees, l'import màxim de subvenció serà de 3.000 euros. Per treballs de parcel·les interiors i zones verdes de més de 10 hectàrees, l'import màxim de la subvenció serà de 4.000 euros. La línia de suport a associacions de propietaris forestals pel foment de la gestió forestal, conjunt amb objectius de prevenció d'incendis i producció de biomassa. Aquesta línia també és nova i pretén dinamitzar la gestió forestal conjunta de finques per tal de fer-les viables. Els treballs programats que tinguin l'objectiu de prevenir incendis forestals i obtenir estella forestal com la font energètica. Es prioritzen aquelles zones en què hi hagi un alt risc d'incendi i que tingui major transcendència per la prevenció i la generació dels circuits locals de comercialització. La subvenció màxima serà de 3.000 euros per associació. Per altra banda, es modifica la composició de la comissió avaluadora per eliminar-ne el representant de Secretaria General i Intervenció d'acord amb les instruccions rebudes per part d'aquests dos departaments. També s'actualitza el text de la protecció de dades personals d'acord amb les instruccions rebudes des de Secretaria i es reforça la difusió que els beneficiaris han de fer la subvenció amb un cartell. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Costabell. Alguna consideració? Sí, senyor Salellas. No, només per agrair doncs, que aquesta sigui una aposta que s'ha anat millorant durant aquesta legislatura. Creiem que tots els municipis, doncs, o la gran immensa majoria de municipis, són unes bases que són molt necessitades i molt reclamades i, per tant, en aquest sentit, doncs, volíem agrair que s'hagi fet aquesta feina. Res més, gràcies. Gràcies. Entenc que s'aprova per unanimitat, doncs. Doncs queda aprovat. Passaríem al punt 8è, que és l'aprovació del text del conveni de col·laboració amb la Diputació de Barcelona i del Sistema Nacional d'Àrees de Conservació del Ministeri d'Ambient, Energia i Telecomunicacions de Costa Rica. Gràcies, president. Senyor Costabell. El 2009 es va subscriure un conveni marc de col·laboració per la cooperació a la gestió de reserva de la biosfera del Montseny i la reserva de la biosfera de l'Amistat de Costa Rica. Es tracta d'un conveni sense caràcter econòmic i ara s'aprova el nou conveni per donar continuïtat de la cooperació entre la reserva de la biosfera i la reserva de la biosfera de l'Amistat de Costa Rica. Gràcies. Molt bé, alguna consideració? Entenem doncs, que s'aprova també per unanimitat. Passarem al punt 9è, que és de xarxa viària, l'aprovació inicial del projecte constructiu d'obres de condicionament d'un tram de la carretera GB-6701 de Bordils a Cursà per Madremanya entre el terme municipal de Monells. Té la paraula el diputat senyor Carles Álvarez. Gràcies, president. Bé, el tram de carretera que va des de Bordils a Cursà, passant per Sant Martí Vell, Madremanya i Monells, doncs és un tram que té una intensitat mitjana de circulació d'entre 1.000 i 1.500 vehicles diàries, dels quals un 4% són vehicles pesats, i té una amplada de 4,6, per tant dificulta doncs, el creuament entre sobretot vehicles pesats i vehicles normals. Per tant, des de xarxa viària ja fa un temps que s'han redactat diversos projectes en diverses fases, en quatre fases, de les quals dos ja s'han executat i ara aniríem per aprovar inicialment aquesta altra fase que està dins del terme municipal de Monells. L'objectiu d'aquest projecte doncs, és adaptar el que és aquest tram de carretera d'un 1,7 quilòmetres, adaptar el que és el reglament de carreteres i amb una amplada de 6/8 i amb dos carrils delimitats, d'aquesta manera facilitarien la circulació i també la seguretat viària. Per tant, a més d'aquest objectiu, també a petició dels ajuntaments de Madremanya i Monells, també es fa una via verda paral·lela perquè d'aquesta manera doncs, es pugui facilitar també la circulació del trànsit de les persones i de les bicicletes. Per tant, tenir també en compte que encara que dins del que és el projecte no està incorporat el que és el desplegament de la fibra, tal com van comentar la comissió informativa, sí que farem una al·legació nosaltres mateixos per poder incorporar-la a l'aprovació definitiva. Per tant, del que es proposa doncs, és aprovar inicialment aquest projecte, és posar-lo al públic durant 30 dies, és un projecte amb 1.248.000
344 euros i comunicar-ho també als ajuntaments de Madremanya, Cruïlles, Monells i Sant Sadurní de l'Heura, als propietaris afectats per l'expropiació, evidentment, a Telefònica i la Mancomunitat d'Aigües Intermunicipal del Vallès Empordà, a més de l'Agència Catalana de l'Aigües i a la sessió d'expropiació de la Diputació de Girona. Gràcies, president. Moltes gràcies, senyor Álvarez. Alguna consideració per part de vostè? Sí, senyor Salelles. Sí, moltes gràcies, president. Com ja vam anunciar en l'últim ple, nosaltres creiem que el model de desenvolupament que s'està apostant per algunes carreteres és excessiu en el sentit de destrossa del paratge natural que l'envolta. Creiem que no és tan equilibrat com ens agradaria. Aquest és, diguéssim, el resultat que en traiem després de 3 anys de fer confiança en les propostes que ens feia arribar a l'àrea. Veient els resultats que hi estan havent, nosaltres el que farem serà abstenir-nos en aquests punts i, per tant, doncs avui ens abstenim en aquesta aprovació inicial. Gràcies. Gràcies. Vol afegir alguna cosa? Sí, no, res més, només dir que el que fem, o sigui, el que és el destròs, sembla ser que fem un destròs brutal i no és així. O sigui, si mires el projecte, és donar-li una amplitud de 4,6 a 6 metres, per tant, és, jo considero que no és significatiu i el que sí que fa és millorar molt el que és la seguretat viària. Almenys un punt de vista i ho respectem, però crec que per nosaltres prima per sobretot la seguretat de les persones que circulen per aquestes carreteres. Gràcies. Vostès. Gràcies, president. En aquest cas, des del grup d'Esquerra votarem a favor de la proposta i valorar molt positivament el fet de que s'introdueixi per part del govern la previsió pel desplegament de la fibra òptima i en aquest cas agrair doncs, que des de l'àrea s'introdueixi doncs, aquesta modificació en el projecte. Gràcies. Gràcies. No és res més del que havíem quedat, que faríem i per tant així. Bé, per tant passaríem a la votació. Vots en contra no n'hi ha cap. Abstencions? Entenc que no n'hi ha cap, tot bo. Vot s'absté? S'absté a la CUP i en tot cas vots a favor la resta. Gràcies. Passaríem a la Comissió de Cooperació Local, Habitatge i Bon Govern. L'aprovació inicial de les bases generals i específiques reguladores de subvencions del Fons de Cooperació Econòmica i Cultural per l'exercici que ve el 2019 té la paraula el vicepresident primer, senyor Santa Maria. Gràcies, president. Bon dia a totes i a tots. Com ja sabeu, el pressupost del 2019 hi ha hagut un increment amb el que fa referència al Fons de Subvencions d'1.180.000 euros. Per tant, ara l'exercici del 2019 tindrem una convocatòria de 19.500.000 euros. Vol dir que des del fons del 2015 fins al del 2019 hi haurà hagut un increment de 7.780.000 euros durant aquesta legislatura. El que sí que hem fet, i tal com vàrem quedar a la comissió informativa, és la partida que destinem a la quota fixa dels municipis. En els municipis petits l'incrementaríem en 3.000 euros, per tant, passarien a ser de 33.000 euros fins a 20.000 habitants i de 20.000 habitants amunt serien 22.000 euros. Sí que la partida de Girona queda congelada, que són 850.000 euros, i el que sí que hem introduït també doncs, són les entitats municipals descentralitzades. Per exemple, la de l'Estartit, doncs la considerem també com si fos un municipi petit, o sigui, fem el que fan també doncs, la Generalitat i el contemplem i se li dona aquesta ajuda de 33.000 euros. També hem posat una partida de 100.000 euros per repartir amb el que fa referència a l'apartat de superfície. Dit això, doncs, el que sí que voldria fer esment és que, repassant les bases, ens hem adonat de que en el 3.5, quan parla de la contratació de les actuacions subvencionades, s'haurà d'efectuar d'acord amb l'establert el Reial Decret Legislatiu 3/2011 del 14 de novembre, pel qual s'aprova el text reforç de la Llei de Contractes del Sector Públic i la resta de normativa vigent en matèria de contractació administrativa. Aquesta llei està derogada i el que sí que fem és actualitzar-la, posant que la contractació de les actuacions subvencionades s'haurà d'efectuar d'acord amb la legislació vigent en matèria de contractes del sector públic i la resta de normativa d'aplicació vigent en matèria de contractació administrativa. Gràcies, senyor president. Moltíssimes gràcies, senyor Santa Maria. Alguna consideració per part de vostè? Sí, senyor Salelles, i la gent d'Esquerra també.
Sí, bé, nosaltres, com ja hem vingut fent els últims anys, quan es portava aquest punt a l'ordre del dia, i després de ser que no hem participat aquest any en el debat, perquè el dia que se'ns va convocar no hi podíem ser, però sí que ho havíem vingut dient en les reunions dels altres anys, que creiem que hi havia tot un seguit d'indicadors socials que quedaven molt apartats de tot el debat de fons que hi ha aquí, no? I que es feia una proposta que, a més, doncs, si cada any ha anat creixent, doncs, és difícilment rebutjable, perquè clar, cada any els municipis, la majoria d'ells, doncs, veuen incrementat aquest fons i, per tant, això és positiu pels municipis. Ara bé, els indicadors i les classificacions de com es fan diguéssim, el repartiment d'aquests diners, nosaltres creiem que hi ha tot uns indicadors socials, que a més hi ha altres grups que també ho han plantejat, no hem sigut només com a CUP, que d'alguna manera això no hem sabut o no s'ha sabut concretar-ho, no? Durant aquests 4 anys perquè es poguessin tenir més en compte a l'hora de fer aquest repartiment. Per tant, nosaltres el que farem avui serà una abstenció reconeixent, doncs, que hi ha hagut una millora molt important del fons i que això és positiu, però que creiem que en la proposta de repartiment ens ha faltat aprofundir en tot el que és el debat social per poder incorporar-lo millor en aquest fons i en aquesta en definitiva en aquest fons i en aquestes bases. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Salellas. Senyor Bobet. Sí, gràcies, senyor president. Bé, nosaltres primer de tot anunciar que votarem a favor, tal com hem fet els darrers anys, bàsicament per l'increment que ha anat tinguent el fons en aquests darrers 4 anys, però sí que no volem deixar passar l'oportunitat per manifestar, tal com vàrem dir a la comissió, que nosaltres sí que, sense fer servir l'argumentari complet que hem fet servir els darrers anys, sí que nosaltres mostrem certes discrepàncies tant en el finançament del propi fons com amb els criteris de distribució d'aquest fons. Senzillament això, res més. Gràcies, senyor Bogot. Senyor Santa Maria. Bé, gràcies, senyor president. Bé, el que sí que no és menys cert, que el que ens van proposar era fer una millora amb el que feia referència als paràmetres que fèiem servir per poder donar aquestes subvencions. I això hem de dir que l'hem discutit i l'hem discutit tots plegats, o sigui, aquestes bases les vàrem aprovar sí que amb aquestes puntualitzacions de mirar de trobar algun punt de coincidència amb el tema social, però que en la veritat sí que es va treballar, es va estar mirant, no va estar possible trobar una fórmula adient, però que sí que no és menys cert que el que varen fer també és mirar de que la situació dels municipis petits tinguessin un gran benefici. Diguem-ne que amb aquesta línia vàrem introduir, doncs, incrementant el que eren les aportacions, el que era la subvenció, la quota fixa, i vàrem introduir el paràmetre de territori perquè realment hi ha municipis que són petits en quant a habitants i a pressupost, però que són molt grans en territori. I exactament, ells estaven, com en certa manera, no rebien o no era equitatiu la distribució que es feia. Que s'han d'introduir paràmetres socials? Per suposat que és qüestió d'anar treballant, d'anar-ho fent, i el que sí que no és menys cert és que nosaltres, des de Diputació o des del Govern, també sabeu que amb el que fa referència en l'àmbit social també hi ha hagut certs increments, concretament en partides de la nostra pròpia àrea de cooperació i habitatge, no? O sigui, en habitatge ja sabeu que hi ha hagut un increment. Jo crec que l'àmbit social hem d'intentar incorporar la fórmula, però no diguem que ens ho oblidem. O sigui, nosaltres en l'àmbit social també estem treballant i crec que en molt bona línia. Moltes gràcies, senyor Santa Maria. Per tant, passaríem a la votació. Vots en contra no n'hi ha cap, abstencions entenc que n'hi ha una, no? I els vots a favor són la resta de grups. Passaríem a la Comissió de Cultura, Educació, Noves Tecnologies, Esports i Benestar, i el punt 11è seria l'aprovació inicial de les bases reguladores de subvencions de la Diputació de Girona pel finançament de l'acció de promoció i foment de l'activitat física i l'esport a les comarques gironines. Té la paraula el vicepresident, senyor Piñeira. Moltes gràcies, senyor president. Bé, bàsicament, avui portem les convocatòries de totes les línies d'esports d'enguany. Enguany el pressupost del Servei d'Esports és de 3,2 milions d'euros, concretament 3.259.451,83. El gruix d'aquest pressupost, la immensíssima majoria d'aquesta xifra, va amb totes aquestes convocatòries de concurrència competitiva que portem avui a aprovació, i per intentar-les explicar de manera succinta i resumida les podríem agrupar en 4 grans blocs.
Primer bloc, el d'ajuntaments. Aquí hi ha tota l'activitat fisicoesportiva que desenvolupen els ajuntaments. Hi ha també l'organització d'esdeveniments esportius singulars que fan els propis ajuntaments, també hi incloem les MDs o aquells casos en què un organisme autònom porta la política esportiva municipal, en el cas que algun municipi tingués un institut municipal d'esports. Hi ha la línia també d'equipaments esportius. En aquí voldria significar que aquesta és una línia que es va crear nova aquesta legislatura. És cert que portàvem un retard pel que fa a la renovació i al manteniment dels equipaments esportius de les nostres comarques, de les comarques gironines. Els equipaments esportius són un dels equipaments més demandats i més utilitzats a cadascun dels nostres municipis. Per això es va crear aquesta línia nova, aquesta legislatura, que ens ha permès, en certa manera, una mica de posar del dia pel que fa a renovació i manteniment d'aquests equipaments, amb una xifra significativa que tindrà també pel pressupost de l'exercici 2019 de 500.000 d'euros. Hi ha dintre del paquet ajuntament la renovació de camps de gesp artificial. Aquesta és una línia recurrent que anem fent des de fa uns quants anys per renovar aquelles gespes dels camps que tenen més de 10 anys d'antiguitat. I incorporem ja, a diferència del que havíem fet a les anualitats anteriors en aquesta convocatòria, els ajuts als esportistes individuals. El segon gran paquet és el de les entitats esportives. Aquí hi entra tant l'esport de base com l'esport de competició, com aquelles entitats, clubs, associacions, federacions que organitzen el que nosaltres en diguem esdeveniments esportius singulars, perquè ens entenguem campionats d'un cert nivell. També hi ha la participació de clubs d'aquí a esdeveniments esportius singulars que es desenvolupen fora, perquè ens entenguem, per exemple, un club d'aquí que anés a participar a un campionat d'Europa. I afegim també com a novetat dintre del paquet d'entitats tot el que són les antiguitats o els aniversaris, aquelles entitats esportives que celebren un aniversari de 25, 50, 75, 100 anys, múltiples de 25, entenem que totes les entitats que celebren una efemèride com aquesta tenen unes despeses addicionals amb motiu d'aquest aniversari, i per això pensem que és una línia que s'havia d'incloure. El tercer gran paquet és el que dediquem als consells esportius, els consells esportius comarcals, que hi ha a cadascuna de les 8 comarques de la demarcació, i el darrer paquet seria el programa del NED a l'escola, de suport a l'activitat i a l'aprenentatge de la piscina en l'àmbit de primària. Destacar pel que fa als canvis principals i significatius de la convocatòria, que en el cas de la renovació de la gespa artificial, el període d'execució és de l'1 de gener del 2018 fins al 30 de novembre del 2019. Bàsicament, això d'agafar l'anualitat anterior a la convocatòria, perquè aquí ara estem parlant ja de convocatòries que seran pel 2019, doncs el fet d'agafar l'anualitat anterior i l'anualitat d'en curs, bàsicament ve motivat pel fet que hi ha alguns camps de gespa artificials que no van poder entrar a la convocatòria anterior, i la voluntat de la corporació sempre és ajudant a tots aquells ajuntaments que van renovant les seves gespes artificials. Per tant, en definitiva, aquells que es van presentar a la convocatòria del 2018 però no van obtenir subvenció es podran presentar, i no només això, sinó que per intentar assegurar que realment puguin entrar a la convocatòria del 2019 parteixen d'entrada amb 20 punts addicionals respecte als que es presentaran amb posterioritat. Això segueix una mica la mateixa filosofia que el que fem en els ajuntaments pel que fa als equipaments esportius. De la partida de 500.000 euros que tenim per anar renovant els equipaments esportius de la nostra demarcació, de cadascun dels municipis, aquells que no han entrat a la convocatòria de l'any anterior ja parteixen d'entrada amb una puntuació addicional suplementària de 10 punts per intentar facilitar això, que hi hagi rotació i que en algun moment tots els equipaments esportius i tots els municipis hi vagin entrant. Pel que fa als esportistes individuals, el llindar es fixa en els menors de 20 anys. Entenem que els de 20 a 25 anys ja solen ser en aquesta franja d'edat professionals, i per tant en aquest sentit nosaltres ens hem de dirigir sobretot a l'esport amateur, però que participen en un determinat nivell de competició i que per tant això genera unes despeses addicionals. Cada vegada és un dels programes més demandats. En aquí nosaltres el que fem no és ajudar directament els esportistes individuals, sinó els ajuntaments que desenvolupen programes de suport en els esportistes individuals. En qualsevol cas, el resultat final és el mateix. Nosaltres acabem podent abocar tot un seguit de recursos que per aquells esportistes menors de 20 anys que participen a un determinat nivell de competició tenen despeses i en aquesta franja d'edat encara no solen ser professionals, els puguem ajudar. Significa també que incrementem l'aportació en els Jocs Emporium, que bàsicament els Jocs Emporium són dels campionats comarcals, es desenvolupen unes finals territorials que cada any organitza una comarca. El proper exercici, el 2019, la comarca anfitriona serà el Ripollès, i l'esport escolar també és una cosa que ens interessa incentivar, de la mateixa manera que incentivem també l'esport adaptat, que és una de les xifres que s'incrementa pel que fa a la lliga de futbol sala i de bàsquet adaptat.
Pel que fa al programa NE de l'escola, el programa NE de l'escola, que intenta incentivar la pràctica i l'aprenentatge de la natació entre els alumnes de la primària, aquí bàsicament el que fem és incrementar l'import que donem per grup classe. Cada centre escolar tria un curs, el que sigui, primer, segon, tercer, quart, cinquè. Nosaltres donem 500 euros per cada grup classe. Si una escola, un centre té dues línies, doncs 1.000 euros, si en té 3, 1.500, si en té 4, 2.000. I també donem una aportació suplementària per aquelles escoles o per aquelles AMPAs, en el cas de que organitzi l'AMPA, que no tinguin piscina municipal en el propi municipi, i en aquest cas el que ajudem és amb una part del transport que s'origina pel fet d'haver-se de desplaçar a un municipi veí que sí que tingui piscina municipal. En aquí el model bàsicament és un cofinançament entre l'Ajuntament, el propi centre i els pares per intentar sufragar les despeses de transport. I destacar que en el cas de que hi hagi algun centre que tingui o algun grup classe un alumne amb necessitats educatives especials, com que moltes vegades això origina que s'hi hagi de posar un monitor suplementari només per aquell alumne, això pràcticament es tracta com un grup addicional i posem 300 euros addicionals quan hi ha algun grup classe que té alumnes amb diversitat funcional o amb necessitats educatives especials, perquè entenem que pràcticament necessiten un monitor per ells sols i és bo que pugui ser així. De fet, en general, aquestes convocatòries, totes les que tenim, les dues incideixen especialment en la promoció de l'esport en persones amb discapacitat i amb diversitat funcional i també en la promoció de l'esport femení. A dia d'avui encara existeix un gap en la pràctica esportiva per raó de gènere, de la mateixa manera que existeix un gap en la pràctica esportiva en els col·lectius de persones amb discapacitat o amb diversitat funcional. Aquest és un principi inspirador de totes les línies i de totes les convocatòries. Entenem que estava ben resolt en totes les convocatòries excepte la de l'esport d'alta competició. Així se'ns va fer veure i se'ns va proposar per part del debat que hi va haver amb els diferents grups en la comissió informativa, i per tant per això s'ha corregit la proposta que definitivament ve al ple. I en el cas de l'esport d'alta competició, els imports es veuran incrementats, els imports previstos amb 5.000 euros en el cas dels equips femenins, perquè d'aquesta manera sí que existirà una diferència significativa entre l'esport masculí i l'esport femení. Perquè ens entenguem, i per dir-ho col·loquial, en una mateixa categoria, l'equip que participés, que estigués format per dones i participés en competició femenines, tindria 5.000 euros addicionals respecte al que té el mateix equip d'alta competició però de la categoria masculina. Res més, i per acabar simplement significar que amb això el que aconseguim és treure tot de cop el paquet de subvencions d'esports pel proper any de bases, de manera anticipada poder tenir les bases, i que en definitiva ens permet com a Diputació de Girona fer una aportació molt significativa en la promoció de l'esport a casa nostra, tant de l'esport que organitzen els ajuntaments com les entitats i els clubs, que són una pota principalíssima de l'activitat esportiva a casa nostra, i tenim present aquests principis inspiradors de que esport femení, esport escolar i esport amb persones amb discapacitat o amb diversitat funcional són una de les coses que més ens incentiva des de la nostra corporació. Abans d'acabar, també agrair simplement als grups els suggeriments que van fer, i particularment que això ens hagi permès modificar la línia d'esport d'alta competició, que creiem que amb aquestes exportacions ha millorat i que sí que posa l'accent en que hi hagi una diferència pel que fa a l'esport femení, que era amb les altres línies i amb aquesta. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Alguna consideració per part de vostè, senyor Salellas? Sí, moltes gràcies. Bàsicament dues consideracions. La primera és una consideració crítica que hem fet sempre, i és doncs que no entenem i continuem sense entendre i acabarem aquesta legislatura sense haver entès que tinguem unes bases on es parli de les divisions professionals de l'esport a les comarques gironines i no s'inclogui l'equip masculí de futbol de la ciutat de Girona i l'equip femení de bàsquet de la ciutat de Girona. No ho entenem, perquè llavors, i això passa també, el debat passa en els festivals i passa en totes les altres coses, la resposta és, bueno, aquests van per contracte de patrocini. Ja, la resposta ja la sé perquè cada any la tenim i en soc perfectament conscient, però nosaltres entenem que genera unes desigualtats, i és un discurs vers la gent doncs, que pot estar fent pràctica d'hoquei sobre patins, pràctica d'handbol, pràctica de bàsquet en un altre sentit, de vòlei, de tenis taula, que el discurs que els estem transmetent és de profunda desigualtat. És a dir, aquells que ja són prou rics, perquè estem parlant per exemple del Girona de futbol, que rep 30 milions d'euros anuals només pels drets esportius, nosaltres els traiem d'aquí i a sobre els tractem millor, perquè al final és això, perquè amb el contracte de patrocini el que fem és treure'ls d'aquestes partides
per posar-los en les partides que són superiors, sempre, en tots els casos. És el mecanisme que utilitzen. Però clar, nosaltres no entenem que aquells que més tenen siguin també aquells que més reben. És una filosofia que, de fet, hi ha normalment un cert consens en l'administració pública i en els partits polítics que formen aquí, que no és la tendència en què s'hauria d'anar, no? O si més no, la vella socialdemocràcia parlava de que no s'havia d'anar per aquí, que la gràcia era redistribuir a la riquesa en aquells que menys tenen, no? Per tant, una consideració crítica en aquest sentit. Acabem els 4 anys de legislatura, perquè serà l'últim cop que com a mínim aquest diputat votarà aquesta proposta, i no haurem canviat això, però bé, evidentment és una decisió del govern i fins aquí la crítica. La segona i positiva, i el que farà que la CUP voti afirmativament en aquesta proposta, és que s'hagi tingut en consideració una proposta que va fer aquest grup quan dimarts passat en la comissió debatíem aquestes mateixes bases. En aquell moment, i ho pot veure qualsevol que tingui el paper al davant, veurà que el gap de gènere que el senyor Piñeira comentava que s'havia de combatre en la proposta que fèiem, la primera, no l'actual, no hi havia, podríem dir, un combat frontal contra aquest gap, perquè si algú agafava els esports on hi ha masculí i femení, resulta que els masculins sempre se'ls donava més que en els femenins. Només cal veure això. Llavors, quan hi havia aquest debat, en aquest grup va constatar que aquest era un fet i va fer una proposta i va dir, home, doncs potser el que hauríem de fer és canviar això, no? El cert és que la recepció per part del senyor Piñeira i del govern doncs va ser positiva, i el que va implicar va ser que s'hagi inclòs un paràgraf que diu literalment: l'import màxim establert en el quadre és l'import inicial a rebre per a cada beneficiari en funció de la modalitat esportiva i el nivell de competició al qual participa. Aquest import s'incrementarà en 5.000 euros addicionals per a aquells equips femenins que competeixen en competició femenina. Aquest és un acord que s'afegeix a partir d'una petició que fem aquest grup i que avui nosaltres volíem reivindicar, perquè creiem que la proposta surt més igualitària de la que va arribar dimarts passat per part del govern. És un bon exercici. A vegades se'ns considera o se'ns diu que només som aquí aquest grup per la crítica, per la destrucció, s'ha fet a vegades aquest discurs. La veritat és que avui hi ha l'enèsim exemple, perquè és l'enèsim exemple, que sortim amb unes bases millors de les que havien arribat gràcies a la feina d'aquest grup. Moltes gràcies, senyor Salellas. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies, senyor president. Agrair-li el vot afirmatiu. De fet, abans, amb la intervenció que he fet abans, hi he agraït les aportacions dels grups, i en aquest cas per descomptat també del seu. I dos matisos respecte al que vostè ha dit. En l'explicació ho he intentat explicar amb totes les línies, amb totes les altres, el que fan ajuntaments, el que fan entitats, el que és l'esport de base, el que és organització d'esdeveniments esportius, amb totes hi havia gap de gènere, amb totes, amb l'única que no hi era realment era amb l'esport d'alta competició. Llavors, arrel del suggeriment que vostè va fer, com he explicat abans, es va afegir aquesta consideració, però simplement per matisar que no és que no hi hagués gap de gènere en cap de les línies. El gap de gènere hi era en totes les línies d'ajuntaments que hi surt la puntuació, i també, és a dir, perquè ens entenguem, hi havia sobrepuntuació quan hi ha més esport femení, per tant era un paràmetre que es tenia en compte, hi havia sobrepuntuació quan estarem parlant d'esport amb persones amb diversitat funcional o persones amb discapacitat, això hi era en totes i cadascuna de les línies, i per tant, en aquest sentit, com que aquest era un principi inspirador de totes les convocatòries, certament no tenia sentit, a més, que amb la d'esport d'alta competició fos l'única que precisament no hi fos, simplement per matisar que amb totes les altres ja hi era, i que la que s'ha afegit és amb la de l'esport d'alta competició, per tant s'ha afegit en aquesta, i amb totes les altres ja venia de sèrie. I a més és obvi, no tenia sentit que si hi ha un principi de l'àrea que és recurrent, reiterat i constant amb el temps amb totes les línies, i sortia amb totes i amb una no. Per això es va afegir la d'esport d'alta competició, que té tot el sentit. I la segona qüestió, aquest és un debat que no m'hi entretindré perquè penso que l'hem tingut al llarg de tota la legislatura, perquè vostè ja m'ha donat pràcticament la resposta, vostè ja ha fet pregunta resposta, per tant m'ha deixat poc marge a mi. No diu, no, vostè em dirà que és un contracte de patrocini. Sí, jo li respondré que és un contracte de patrocini, però li afegiré el per què és un contracte de patrocini, que penso que és molt important això. Perquè en el cas de l'esport, quan subvencionem un club de base, no? Un equip de futbol, no? Que jugui
a tercera divisió, a tercera catalana, que és la penúltima categoria que hi ha, poso aquest exemple perquè és el cas de Puigcerdà, no? En el cas de, perquè ningú se senti ofès, no? En aquest cas, què estem promocionant? Estem promocionant la pràctica esportiva. Quan estem parlant del Girona de futbol, hi ha una part de subvenció que respon a l'activitat esportiva, però és evident, i per això es vehicula a través d'un contracte de patrocini, que aquí el que hi ha és una qüestió d'imatge o de promoció de la marca Costa Brava Pirineu de Girona i de la marca Demarcació de Girona. El nostre club de Puigcerdà, amb tots els respectes, com que juguem a Berga, a Balsareny, al Pont de Vilomara, a Sant Joan de Vilatorrada, allà no podem fer molta promoció turística. I aquest és el motiu de que vagi distingit el que són contractes de patrocini del que és competició esportiva estricta, perquè en un cas estem subvencionant l'esport i en l'altre cas, i per això el contracte és diferent, estem subvencionant l'esport i també a la vegada fem promoció turística. I qui ens dona promoció turística són aquells esports de més alt nivell que tenen una projecció i una visibilitat, i per això ho tractem diferent i no estan inclosos en aquesta convocatòria. I la darrera observació és que també és evident que les coses no només s'han de mirar en valor absolut, sinó també, òbviament, en valor relatiu, i per descomptat, en valor relatiu, els clubs que més reben són precisament els esports de base, com així ha de ser, i en aquest sentit comparteixo la seva filosofia. Moltíssimes gràcies, senyor president. Moltes gràcies, senyor Piñeira. Entenc que no hi ha votació perquè s'aprova per unanimitat la proposta. Passaríem a Junta de Portaveus, i jo abans de passar en aquest punt voldria aclarir que expressar el condol als familiars de les víctimes de l'atemptat del mercat nadalenc d'Estrasburg i també el condol a la família de la professora Laura Luelmo, assassinada recentment a la població del Campillo, que en el despatx m'ho havia deixat. Senyor secretari, passaríem a la Junta de Portaveus, proposta de la moció dels grups del PDeCAT, PSC, Esquerra Republicana, Independents per la Selva, de suport a les persones afectades per l'estafa d'Idental, que també ens acompanyen i que també els agraeixo la seva assistència. Senyor secretari, si vol llegir les propostes d'acord. Primer, que la Diputació de Girona faci pública la solidaritat i el seu suport a les persones afectades per l'estafa d'Idental a Girona i arreu de l'Estat espanyol. Segon, que la Diputació de Girona dugui a terme, dins de les seves possibilitats, l'acompanyament de totes les persones afectades per l'estafa d'Idental a Girona. Tercer, que la Diputació de Girona insti el Congrés dels Diputats a modificar les lleis que siguin necessàries perquè situacions com les produïdes per Idental siguin considerades com emergència sanitària. Quart, que la Diputació de Girona insti el Parlament de Catalunya a aplicar la Llei de Contractes de Crèdit al Consum 16/2011 per tal que les entitats financeres paralitzin el pagament de les quotes dels tractaments aturats. Cinquè, que la Diputació de Girona insti el CatSalut a ampliar en la seva cartera de serveis públics els tractaments de salut bucodental. Sisè, que la Diputació de Girona insti el COEC de Girona perquè es facin càrrec dels peritatges dels afectats per l'estafa d'Idental. Setè, traslladar aquests acords al Congrés dels Diputats, al Parlament de Catalunya, al CatSalut, al COEC de Girona i als afectats d'Idental a Girona. Moltes gràcies, senyor secretari. Senyora Saladí, vostè vol afegir-hi alguna cosa, no? Senyor Salelles, vostè sí, després el senyor Fernández, després el senyor Preses, el senyor Piñeira. Vinga, endavant. Sí, bé, una mica explicar la història d'aquesta proposta. Aquesta proposta arriba a l'octubre, en el ple d'octubre, en aquest plenari, a proposta d'aquest grup, de la CUP, i a l'últim moment la CUP la deixa sobre la taula perquè, parlant amb els afectats ens demanen incloure un punt sobre suport econòmic de la institució directa cap a les persones afectades pel cas d'Identa. Com que no incluïa aquell punt, nosaltres vam dir, deixem sobre la taula i negociïn, perquè no dependrà, aquest grup té només un vot, negociïn directament amb presidència, amb el grup que governa, perquè d'alguna manera és qui acabarà decidint la votació. Bé, el cert és que al final la negociació, pel que hem vist en el document, ha acabat amb la proposta que hi havia el mes d'octubre. Nosaltres creiem que hagués sigut bo que s'incorporés això, però també, si no s'incorpora ara, el que demanem és que es busquin les fórmules i que agafi el president el compromís de buscar com tots aquests afectats poden tenir pressionar perquè tinguin un suport econòmic. Nosaltres hi votarem a favor avui, bàsicament per intentar generar l'unanimitat de tota la Diputació
en el suport cap a les persones afectades, però sí que, com he dit, lamentem que d'alguna manera encara no haguem trobat la fórmula per poder ajudar des de la Diputació directament a nivell econòmic en aquests afectats i afectades. Per tant, d'alguna manera ens interpel·lo tots i a totes a trobar aquesta fórmula el més aviat possible. Gràcies. Gràcies, senyor Salellas, per la seva intervenció. Senyor Fernández. Sí, gràcies, president. Bé, el nostre grup, com ho ha dit el diputat que m'ha precedit, aquesta moció es va presentar el mes d'octubre. És la mateixa, és veritat que en aquell moment va sortir la qüestió de que hi havia un punt més que volia afegir sobre la qüestió de suport directe econòmic i no va veure clar i per això ho va deixar sobre la taula. Al nostre grup també li hagués agradat, doncs, que hagués anat un pèl més enllà, però també som conscients de que la Diputació, la institució, té les competències que té. Entenem que segurament calia buscar fórmules alternatives per veure si podem donar suport directe o no als afectats, en aquest cas els que s'afecten avui, però pot haver-hi molta més gent afectada d'altres col·lectius. Per tant, segurament que sí, en el futur, a lo millor, les pròpies diputacions de la resta de províncies trobar fórmules que ens permetin donar suport en casos similars. De tota una manera, la moció també té elements importants, per tant, és un missatge clar de, primer, de solidaritat i de col·laboració. Segon, un segon missatge clar d'instar als diferents espais, diguéssim, Parlament de Catalunya i Govern Central perquè modifiquin les lleis que calgui per garantir que aquesta situació no torni a passar i en tot cas doncs, evitar doncs, que d'alguna manera doncs, surtin tant i tant perjudicats com a sigui. Per tant, nosaltres, malgrat que segurament tots la situació volguin que hagués anat un pèl més enllà, ens donem per satisfets amb aquesta moció i això no tot que segurament en el futur ens sigui treballant a veure si realment podem trobar solucions que puguin donar resposta a la seva principal reivindicació, que és l'ajut econòmic. Però per això també, òbviament, donem suport a la proposta. Moltes gràcies, senyor Fernández. Senyor Pau Preses. Gràcies, president. Des del grup d'Esquerra també donarem suport a aquesta moció. Des del nostre grup hem estat en contacte permanent doncs, amb els representants dels afectats doncs, de l'estafa Didental i entenent també que aquest tema era un tema que era principalment competència tant del Ministeri de Sanitat com del Govern de la Generalitat. Ens vam posar en contacte amb els nostres representants d'entrada al Congrés de Diputats i també amb el Departament de Salut, amb els quals tant el Congrés de Diputats com el Departament de Salut ja havien tingut també contactes i havien estat treballant doncs, amb els representants dels afectats. En aquesta mateixa línia, recordar que el passat 29 de novembre d'aquest mateix any, la Comissió de Salut del Parlament de Catalunya, a proposta de tots els grups que formen aquesta cambra, va acordar una resolució en la qual, entre d'altres, s'acordava desenvolupar una atenció centralitzada per coordinar recursos i informació a tots els afectats d'aquesta estafa. També instava a assumir des del sistema sanitari públic i en coordinació amb el Col·legi Oficial d'Odontòlegs l'assistència pericial gratuïta. I s'instava també a assumir el tractament a les persones afectades que pateixin complicacions greus a la salut degut doncs, a la interrupció d'aquests tractaments i també s'instava a trobar la manera, que ens consta també que s'ha aconseguit o està a punt d'aconseguir-se, aturar el cobrament de les quotes a les entitats financeres que estaven finançant doncs, els tractaments en els afectats. Per tant, amb aquesta moció crec que el que fem des de la Diputació és instar el Parlament i el Govern a que desenvolupin les accions que ja han acordat en la mateixa Comissió de Salut i també instem al Ministeri, en aquest cas de Sanitat, i també al Congrés de Diputats a prendre les accions corresponents perquè estafes com aquestes i situacions com aquestes no es puguin tornar a produir en un futur. Moltes gràcies. Gràcies, senyor Preses, per la seva intervenció. Senyor Piñeira. Bé, moltíssimes gràcies per anunciar, evidentment, també que com a govern i votarem a favor. Bàsicament estem, com vostès ja saben, davant d'una estafa sanitària massiva amb un bon nombre de persones afectades a Catalunya, més de 1.000 persones afectades a Catalunya, algunes de les quals de la nostra demarcació, i el que heu generat són pacients no atesos, un molt mal servei, tractaments a mitges o fins i tot no començats, problemes de salut, infeccions, malalties, i tot això, malgrat que els pacients han hagut de seguir pagant els crèdits. Davant d'això, bàsicament, què es demana per part dels afectats? Com s'expliquen a la moció, principalment 5 coses. La primera és la responsabilitat patrimonial de l'Estat i que es decreti una situació d'emergència sanitària. La segona, deixar de pagar les quotes dels préstecs sol·licitats a les entitats financeres per pagar aquests tractaments. La tercera, que la salut bucodental passi a formar part en la seva totalitat de la cartera de serveis de la sanitat pública, de la nostra sanitat pública. El quart element és una millor regulació de la publicitat i de les pràctiques comercials de les clíniques dentals.
i la cinquè, una centralització de les administracions competents en la matèria. Principalment aquí estaríem parlant sobretot de dos àmbits, el principal, sanitat, salut, i l'altre també seria consum. Això és el que intenta reflectir la part dispositiva de la moció. Creiem que com a institucions toca ser solidaris i amatents amb els afectats, i per tant que el que hem de fer és fer pressió i traslladar-ho a les institucions que entenen la competència, relligant amb el que han explicat els portaveus que ens han precedit. Per tant, no dubti que serem insistents, incisius i tot el que calgui per intentar que aquest problema, que és un problema que evidentment a nosaltres també com a govern, com en el nostre grup, en el grup del PDeCAT i a la resta de grups ens preocupa, perquè evidentment qui té la competència, que bàsicament estem parlant de Ministeri i de Generalitat, doncs hi doni la resposta que hi ha de donar i es pugui fer front no només al que tot el que he explicat abans, sinó també evidentment a trobar un vehicle d'una solució econòmica perquè es pugui ajudar aquestes famílies. I penso que si les diferents administracions i les diferents corporacions locals no només anem aprovant mocions en aquest sentit, que suposa un pronunciament polític clar i que és bo que a més sigui unanimitat, sinó que cadascú per la seva banda, ajuntaments, consells comarcals, diputacions, tot el paquet de l'administració local s'ajunta i fa pressió des de baix cap a dalt cap al qui té la competència per resoldre-ho, que és el govern de la Generalitat i el Ministeri i l'Estat, aconseguirem evidentment que es doni a una resposta a un problema que evidentment ha estat molt greu i que per descomptat que tots ens preocupa. Per tant, evidentment, ho farem nosaltres també des de la corporació, ho farà el propi president, com ens ha manifestat a tot l'equip de govern, i estarem atents i en farem un seguiment precisament per fer-ho arribar allà on calgui. Per acabar, només en nom del govern, agrair a tots els grups que el vot sigui favorable i per unanimitat, que penso que quan hem d'aprovar mocions d'aquest tipus, el missatge que s'ha de projectar precisament ha de ser aquest, d'unanimitat de tots els partits. Moltíssimes gràcies, senyor president. Bé, moltíssimes gràcies. Jo només afegir que m'he reunit amb la gent d'Idental i que estarem amatents també amb altres diputacions doncs, sobre aquest futur d'aquest problema. D'acord? Entenc que s'aprova per unanimitat, per tant queda aprovada en aquest sentit. Moltes gràcies. Mocions d'urgència, senyor secretari, entenc que no n'hi ha. Pregs i preguntes, hi ha alguna qüestió? Senyora Saladic, no. Senyor Saleja, sí. Vinga. Sí, un parell de preguntes només. La primera és que en comissió s'havia portat un punt que no ha arribat, que és sobre la proposta del cràter d'Olot. Ens agradaria saber què ha passat entremig, si és que es portarà al ple vinent o exactament on han anat a parar, diguéssim, aquella proposta que se'ns deia de portar diners a un projecte de l'Ajuntament d'Olot. I la segona proposta, o la segona pregunta, perdonin, és al voltant doncs, de l'informe de la Sindicatura de Comptes relacionada amb el Consorci Costa Brava que ha sortit aquests dies a premsa i que pel dret i pel revés explica allò que alguns hem vingut explicant des de fa temps, que és que hi ha presumptes irregularitats importants dins el Consorci en la gestió d'aquest Consorci durant molt de temps pel que fa a la contractació pública. Un fet que ens preocupa molt i que l'hem tret unes quantes vegades en aquest plenari, que hem demanat que se'ns informés reiteradament d'alguna forma en aquells diputats o en aquells grups que no estem dins el Consorci directament, i per tant doncs el que demanaríem ara sí és que d'alguna manera se'ns programi, s'expliqui detalladament què està passant com a mínim fins al 2016, que és de quan és l'informe, i exactament tot el que s'ha fet entre el 2016 i el 2018 per evitar que d'aquí dos anys ens torni a sortir un informe que digui que no s'estaven fent bé les coses dins del Consorci. Perquè ara ja no s'hi val dir això no va amb aquest govern. No s'hi val. No s'hi val. Estem parlant d'un informe que parla literalment del 2016. El 2016 el govern era el mateix que hi ha ara amb una presidència diferent. Això és cert. Però era el mateix. Per tant, hi ha unes responsabilitats que afecten a la Diputació amb el Consorci que són clares i que el que demanem és que hi hagi d'una vegada per totes transparència, línia clara, audiència pública, línia d'accions, i que no ens haguem de trobar els mitjans de comunicació informes que evidentment preocupen i molt a la ciutadania. Gràcies. Moltes gràcies, senyor Salelles. Dues qüestions. Una, en la Junta de Portaveus que
vostè no va poder-hi assistir per motius personals, doncs en tot cas jo vaig explicar el fet de que el projecte Cràters és un projecte que jo mateix vaig anar a Olot i vaig fer una roda de premsa en la qual vaig dir que la Diputació hi aportaria en les mateixes condicions que havíem portat en els altres FEDERs la Diputació de Girona, i per tant això és evidentment que ho farem així, i ho farem doncs a l'exercici del 2019 tal com jo vaig explicar en la comissió en la Junta de Portaveus. En quant al tema de l'informe de la sindicatura, també li agraeixo que vostè ho hagi tret en el sentit de que per emmarcar la situació, si hem d'aprofundir-hi, estic disposat a que la gent del Consorci ens ho puguin explicar amb tot el detall, però en tot cas sí emmarcar la situació. El Consorci de la Costa Brava és un consorci que l'integren 28 membres, 27 ajuntaments de la Costa Brava, més la Diputació de Girona, que en certa manera la Diputació de Girona exerceix la presidència i la secretaria d'intervenció, i és un membre més dels 28, per tant això marca, no és un ens depenent de la Diputació de Girona, sinó que és un ens en el qual la Diputació de Girona en forma part en tant que una 28a part, i té el sentit de que la Diputació de Girona en tant que ajuntament dels ajuntaments, doncs davant de 27 ajuntaments hi hagi un ens que pugui ser d'integrador, aglutinador o com li vulguem dir-li en aquest sentit. També hi ha una altra qüestió, i em sembla que l'he explicat alguna altra vegada, en ple també segurament algun requeriment del senyor Salellas, en el sentit de dir que era un consorci que tenia aquesta composició, a partir de l'Arsal és un consorci que més el seu pressupost consolida molt de la Diputació de Girona. No canvia cap més situació que aquesta, però consolida, per tant el pressupost consolida, no la contractació consolida, sinó el pressupost consolida en el de la Diputació de Girona en virtut de l'Arsal, perquè es podia escriure o la Diputació o qualsevol dels 27 ajuntaments, i també de lògica es havia d'escriure la Diputació, que era un ens que tenia rang superior en els ajuntaments i que per tant ho podia aglutinar i que tenia tot el sentit, perquè si en un ajuntament doncs més petit o més gran li poses la partida de tota la partida pressupostària del Consorci, evidentment li salten totes les alarmes de regla de la despesa, equilibri pressupostari, etc. Per tant tenia tot el sentit que això també s'integrés, i per tant l'Estat en el seu moment d'adjudicar-ho va dir: escolti, Consorci de la Costa Brava s'integra dintre Girona, però la composició és la mateixa, és a dir, a la Junta General hi ha 28 membres, un de la Diputació 20, i cada un dels 27 ajuntaments. Bé, aquesta Diputació, saben vostès que tradicionalment la presidència, el president de la corporació, que n'és el NAT, ho delega en un president que forma part dels 27 ajuntaments de la Costa Brava, per entendre'm això, probablement la problemàtica. I inclús el president Giraud, que podia formar-ne part, també va tenir-ho delegat, i el president Vila últimament, que també formava part de Llançà, és un municipi de la Costa Brava integrat del Consorci, que també ho havia delegat, en aquest cas el senyor Pàramo, i en aquest moment en el senyor Jordi Soler, alcalde de Calonge. Bé, en el cas de l'exercici del 2016 hi ha unes recomanacions sobre contractació que la sindicatura entén que són de forma no correcta, d'un total de 93 contractes que són menors. Ells entén la sindicatura de comptes que algun d'aquests contractes pot estar doncs trossejat, i això és el que manifesta, però també val a dir que el Consorci de la Costa Brava ha fet unes al·legacions en què incorpora un dictamen jurídic d'un catedràtic de dret administratiu que avala aquesta adjudicació per part del Consorci de la Costa Brava, i per tant aquestes al·legacions estan presentades. Així mateix també val a dir que aquestes recomanacions, que s'han d'acceptar com a recomanacions i s'han de, amb la mesura del possible, doncs tirar endavant, en els exercicis del 2017 i 2018 han passat dues coses que són importants a destacar. Una, el canvi gerencial el 2017, la direcció del Consorci s'obre un concurs públic i en el qual el poden integrar qualsevol membre, qualsevol tècnic dels 28, membres consorciats per cobrir aquesta vacant, i saben que s'incorpora el senyor Joan Hugues a la direcció o a la gerència del Consorci de la Costa Brava. Així mateix també hi ha el canvi de president, no en virtut de cap informe, sinó que el canvi de president en virtut perquè hi havia un acord dels 2 anys i 2 anys en el senyor Jordi Soler.
També val a dir que en el marc de l'exercici del 2016, doncs els serveis tècnics del consorci, doncs eren serveis tècnics, doncs que en poc nombre i que per tant molts de projectes havien de ser donats a fer doncs a fora de l'àmbit del consorci, i en aquest moment inclús el tema de contractació, la Diputació ajuda amb tot el que faci falta, com han vist vostès que inclús a l'hora del seu complet la Diputació mateixa ha dit qui hem acceptat la delegació perquè es pugui incorporar, però a més s'hi ha contractat una persona, un A1, un 2A2, més un C2 de tècnic superior, tècnics mitjos i auxiliars administratius de l'escala d'administració general, així com 4 places de tècnics enginyers, per tal de que poder recórrer o poder doncs, solventar tots aquests problemes i els projectes es haguessin de fer ja des del mateix consorci de la Costa Brava. Per tant, canvi, no han passat poques coses, em sembla que hi ha hagut 7-8 contractacions, més un canvi de gerent i en aquest cas un canvi de president perquè tocava com a president delegat. El senyor Jordi Soler va estar els últims anys, els últims temps de la presidència del senyor Pere Vila i jo mateix el vaig ratificar immediatament només de ser nomenat president perquè aquesta presidència delegada entenia que havia de continuar en aquesta línia. I per tant, els exercicis del 2017 i del 2018 a la seva disposició, per tots aquests canvis s'han portat perquè precisament perquè aquesta situació doncs es vagi millorant i vagi sent la situació normal que ha de ser per part de tothom. Per tant, també li agraeixo, a part de la seva preocupació, la meva preocupació i el poder explicar doncs aquesta qüestió de manera clara i pública. Moltíssimes gràcies, senyor Salellas. Si no hi ha cap més pregunta ni prec, els agraeixo a tots doncs la seva col·laboració, el seu esforç, també al llarg de tot l'any, desitjar-los a tots unes bones festes, que l'any 19 sigui també un any sobretot en salut per tots i que sigui un any que també pel país sigui un any doncs, de recuperacions de normalitat o d'aconseguiment de les fites esperades, i també que aquests dies ens recordem de tothom que ho passa malament, d'aquella gent que no pot estar a casa perquè o bé està malalta, o bé està empresonada, o bé està a l'exili, i que també ens recordem doncs, de totes aquestes persones.